mentre me'l descrivies com un ser invencible que consolava els homes de l'absència dels cides, quan ofegava els monstres, castigava els traïdors, Procusti, Sorcion, Isinis i Escirró. Tota la seva teatralitat està a les paraules. Per tant, era bàsic trobar una manera de dir-les, aquestes paraules, una manera d'articular això que és el vers, que és com un motor, com una pulsió, com un cor que batega. Per tant, entre tots hem intentat fer un treball molt fidel a les paraules i trobar una manera que no fos ni excessivament declamada, però que tampoc fos excessivament realista, perquè la gràcia és trobar un equilibri. I jo crec que l'estem trobant encara, i és aquesta cosa que tenen, aquest poder que té la paraula dita, la potència, que la paraula pot estimar, la paraula pot odiar, la paraula pot pegar-te cops, la paraula pot ser a vegades com una punyalada que t'entra dins. De fet, moltes vegades, quan hi ha infidelitats, quan hi ha problemes, les paraules poden arribar a ferir més que els propis sentiments. Tot el que demaneu acabeu destruint. Sou vos qui, per combatre la vostra pena injusta, ens heu manat a crits d'arreglar-vos tot d'una. Sou vos qui, recordant la força que heu perdut. Jo és la primera vegada que faig vers, i la veritat és que sembla una cotilla molt brutal d'entrada, no? Perquè has de respectar la mètrica, no pots sortir-te del que és estrictament el vers. El Sergi ho ha volgut així, sent aquest sentit molt, molt, molt pur, no respectar el ritme exacte amb la que està escrita la funció. Però després, vull dir, ha sigut molt llarg arribar a oblidar el text, no? Perquè és matxacar-ho i passar-ho, perquè no hi ha marge d'error, de dubte, no? Vull dir, aquí no pots improvisar si t'equivoques, com en un text normal, sinó que és el que és i no pot ser una altra paraula. No escolteu ni ens feu cas, us deixareu morir sense cap pietat. El que importa és la paraula, el que importa és el que es diu i que la gent entengui el que es diu. Tampoc hi ha molta acció, perquè l'obra no la demana, el Sergi tampoc l'ha potenciat, tampoc n'ha tret, hi ha unes accions molt concretes, hi ha uns moviments molt determinants, però el més important és la paraula, el vers, la música del vers i la història. Que el públic, si aconseguim que el públic entri en aquesta història i amb la manera en què l'estem explicant, el públic s'ho pot passar teta, perquè és molt maco. Ja n'hi ha prou de vessar la vostra sang pel terra que us va donar la vida, malgrat totes les guerres. Per mi és fantàstic treballar amb aquest tipus d'actors, perquè és molt guai quan pots fer una cosa amb la teva companyia, que és de la teva mateixa edat, gent de la teva generació, que normalment són amics teus, que t'entens, i guanyes altres coses, no? I aquí, clar, primer que et paguen, que és com, uala, que guai, i després que, clar, aprens de gent que et dobla l'experiència, no? I és increïble veure'ls treballar, cadascú treballa d'una manera diferent, i això et permet tu endreçar amb calaixos petits, no sé si en aquest muntatge o en propers, experiències que tu després, o tècniques que ells apliquen, que tu després pots aplicar a altres textos. Per tant, jo, quan em diuen, Caral, vols fer això? És un sí, clar, perquè és feina, és que et vegi gent, però a part també és l'oportunitat d'aprendre de gent que en sap molt, que porta molts anys, té moltes taules i té molta tècnica, i em sento molt afortunada que el Sergi hagi pogut comptar amb mi. M'avorreixo molt més que no pas tu em detestes! Els déus són testimonis! Els déus que en el meu pit han encès un foc tràgic